Seguim en directe la nostra gent i a continuació tenim l'entrevista amb la nostra nutricionista i farmacèutica Carla Escuder. Carla, bon dia i benvinguda a la nova temporada de la nostra gent. Bon dia, moltes gràcies. Ara una mica més i mos agarren com parlàvem dels banyets al setembre i a l'octubre i que mos contava Carla que la novena, que és banyar-se els 9 primers dies d'octubre, evita aquest constipes. Evita aquest constipes, això és la cultura, la tradició de tota la vida. Esta no la sabia. Jo tampoc, perquè mira, estic constipat, no ho vaig fer cas. Això és que no ho pots fer? Claro. Pues bueno, jo em penso que sí, però no ho sé. Ja t'ho diré, si em constipo és que no. Bé, anem a parlar, a aquesta primera entrevista de la temporada, anem a parlar d'un problema que em penso que és molt, molt habitual, que el té moltíssima gent, que és la hipertensió. Causes. Què és la hipertensió i causes de la hipertensió? Realment és un tema que afecta molta gent i al final me penso que no l'havíem tractat mai. No. Entonces, la hipertensió realment és la tensió que causa la sang a la paret de les artèries i de les venes. És com ens tenim que imaginar com una manguera del xalet, una manguera, a la qual l'aigua, la pressió de l'aigua, o sigui, l'aigua passa en tanta pressió que exerceix molta pressió a les parets. Entonces, això pot provocar diverses conseqüències. Al final, la hipertensió mata 100.000 persones a l'any. 100.000? Persones a l'any, sí, perquè se li diu l'enfermetat silenciosa, perquè no fa mal. I això és com que la manguera de casa i pap, te rebenta i surt l'aigua... Exacte, que a vegades passa. Sí, que té el reventó de la manguera o del tubo o del que sigui. De tanta pressió que hi ha al final te rebenta. Exacte. Quines són les causes de la hipertensió? Doncs, bueno, és que n'hi ha que no se coneixen. O sigui, pots tindre causes primàries i causes secundàries. Un dels motius no se sap. Al final se diu causa idiopàtica, que vol dir que no se coneixen les causes reals per lo que té bé la tensió arterial. Entonces, clar, és un problema, perquè com no fa mal, no te dones compte i no saps que pot ser que tinguis una hipertensió arterial. I després és curiós perquè, igual que és causa, també pot ser conseqüència. Jo li dic els amics tòxics. Tu saps aquests amics que se lien els uns els altres i no surt ningú plan B d'ahí? Doncs, bueno, els amics tòxics són la hipertensió, la diabetes, el colesterol alt, que també parlarem, i el tabaco i l'obesitat. Entonces, tots aquests amics tòxics poden ser causa i conseqüència un dels altres. Entonces, moltes vegades també ve a partir d'ahí, de la hipertensió. Perquè, clar, imagina't el que estàvem parlant de que tenim una manguera que ja el que és la paret de l'artèria ja és antiga, és una manguera antiga. Va debilitant, se va debilitant, hi ha molta pressió, però damunt ja s'acumula césped, que a vegades se traga césped i ja s'espeta i crea un tap. Per pas, no? I crea un tap. I què passa? Que la manguera, per pas, per una part no hi ha líquid, però per l'altra hi ha molta pressió, no? I això pot fer el reventó que diem. Per això és el colesterol. Sí. L'acumulació de colesterol a les artèries, fent plaques d'ateroma, pot provocar problemes cardiovasculars com pot ser un ictus o pot ser un infart de miocardi. I és causat per això. Entonces, per això li dic els amics tòxics, que millor que no s'ajunten i tindre's per separat. O no tindre's, o no tindre's. O no tindre's. Exacte. Per tant, les conseqüències també, són 100.000 morts a l'any, són les conseqüències, esta la més tràgica, però a banda d'això hi ha altres conseqüències de la hipertensió. Clar, sobretot el problema més gran és les malalties cardiovasculars, els accidents cerebro i cardiovasculars, com poden ser ictus, infarts de miocardi o qualsevol problemàtica d'aquestes. Pots rebentar per qualsevol puesto. Sí, al ser silenciosa i no fer mal. A la part més dèbil que trobes, on te munta el pollo i ja està. Sí, exacte. Ni avisen ni res. Exacte, aquest és el problema. Llavors, l'únic que podem fer és, d'alguna manera, dins la informació que tenim, és treballar-hi, per exemple, a nivell d'alimentació, perquè hi haurà alimentacions que pujaran la tensió i altres que la baixen, perquè hi ha la hipertensió i la hipo, no?
Sí, bueno, la hipertensió, se considera hipertensió, o sigui, tenim dos tipus de pressió, la sistòlica i la diastòlica, que és la que comúment coneixem com la alta i la baixa, entonces se considera hipertensió arterial a partir de 130 de la alta i 80 de la baixa, però també hi ha que tindre en compte si tenim uns altres amics tòxics, perquè si tenim... Los de la baixa, no? Claro, més que res perquè si només tenim hipertensió, doncs bueno, estos valors se poden més o menys controlar, però si tenim uns altres factors de risc, potser no cal arribar a tindre valors molt més controlats. Llavors, en el tema de l'alimentació, sí que és veritat, bueno, hi ha algo com lo mític, no?, la sal, que la sal puja la tensió arterial. Entonces, per una part, podem intentar evitar pujar la tensió arterial a través de l'alimentació i per una altra intentar disminuir-la, que també hi ha una dieta que se coneix com la dieta DASH, que és molt pareguda a la dieta mediterrània, que és la que ens ajuda a mantenir els nivells de... Inclús té evidència de que baixa els nivells de la tensió arterial. Per tant, hem d'anar controlant i dins de l'alimentació hem d'anar buscant un equilibri per a mantenir-nos ahí dins. Però ara, que més d'una vegada n'hem parlat a diferents entrevistes, els famosos complements dietètics, perquè ara aquí se descobreix de tot. Tu et prens això i això és mano de santo. Fas esta dieta i això és solucionat de tot. Fas allò, te ho compres per internet i tira, res, cap avant que ja està solucionat en esta pastilleta. Què passa amb els complements dietètics? Funcionen? N'hi ha que sí, n'hi ha que no? Què hem de fer la gent? Perquè avui en dia anem tan al corrent... Ui, doctor Google, tinc això, doncs compra tal cosa, pum, pum, me'l compro i m'ho prenc. Sí, no, desde luego, Google ho sap tot. Sí, però què passa amb els complements dietètics per l'atenció? Funcionen, no funcionen, són fiables, què hem de fer? Bueno, jo separaria en dos. Per una part, els suplements vitamínics o dietètics són els que se consideren que complementen a l'alimentació. Llavors, per exemple, la dieta DASH que te comentava, un dels pilars fonamentals com a la dieta mediterrània és el consum de vegetals. Entonces se suposa que això ja ho tenim cobert, però sí que és veritat que fa especial èmfasis en certs aliments perquè són rics en certes antioxidants. Per exemple, si te parlo de la granada, la figa, la mora, que tenen en comú aquestes fruites. Fruits rojos. Exacte. Entonces, el color roig ens porta antioxidants, o sigui, vol dir que porta antioxidants com les antocianines, que són un complement, és un antioxidant que és molt interessant i és el que ens pot ajudar a baixar la tensió. Entonces, per exemple, també la remolatxa, que és rica en nitrato, el cale, el brócoli i aquest tipus de verdures són riques en nitratos i vitamina K que també ens poden ajudar a baixar la tensió. Entonces, què vull dir en això? Que si realment portem una alimentació a nivell de verdures equilibrada i variada en diferents colors, que tinguen tots els colors de l'arcoiris, ens estem assegurant que estàs menjant diferents antioxidants interessants a l'alimentació. Si aquest no és el cas, potser sí que seria interessant suplementar-se en suplements que siguin rics en aquests antioxidants. Estem parlant sempre de complementar o suplementar, mai substituir. Efectivament. Després, o sigui, això, com dius, no se substitueix mai a l'alimentació en si, però sí que és veritat que moltes vegades per arribar a aquesta quantitat d'antioxidants, una suplementació així tampoc vindria mal. Sempre i quan, és el que diem, preferim que mengéssim aquests aliments, més a l'abast que tenim. I controlat per un professional. Sí, potser sí. Perquè a veure, anem a parlar clar. Si un professional t'aconsella que et prengues allò i després tu allò ho adquireixes per internet mentre sigui el mateix, ve d'un professional. No és massa ètic, però bueno, la gent ho fa. Sí, no, desde luego, madre mía. Però pitjor és que sense consultar un professional adquireixis un complement
d'este dietètic i cataclenc. Claro, perquè el problema és que, com a la indústria alimentària, que moltes vegades ho hem parlat aquí, que l'etiquetat, per exemple, ens enganya, en la indústria dietètica tampoc és que sigui molt fiable el que ens diuen per davant. Entonces, sí que és veritat que tenim que tindre molta cura en aquest tipus de coses, perquè al final el que volen és vendre. I no són coses innocues, que innocuo vol dir que no fa mal, o sigui, poden fer mal. Entonces tenim que anar amb cuidado. De fet, la suplementació en antioxidants n'hi ha en casos que està totalment contraindicada, com pot ser en processos que la gent està en una quimioteràpia, per exemple, una radioteràpia, encara que penséssim diferent de dir, ostres, doncs uns antioxidants li podrien anar bé. No, per què? Perquè podem ocultar que hi hagi algo roïn. Entonces no està indicat, igual que els esportistes. El que hem parlat sempre, quan hem parlat de NutriStudio i de tot el que moveu, que les coses són individualitzades, que s'ha de fer un estudi de la persona, perquè cada un tenim un metabolisme, cada un tenim unes carències, cada un, el nostre cos no actua el mateix el meu que el del costat, i és molt necessari acudir als professionals. Deixant una miqueta de banda els aliments, quan tenim la tensió alta, quines altres coses me la poden fer pujar? Un inciso de com a complement dietètic, un que no té res que veure amb vitamines i minerals seria la fulla de l'olivera. N'he sentit parlar molt de la fulla de l'olivera. S'utilitza per a controlar els nivells de la tensió. I això es fa simplement en infusió, no? Sí, bueno, tenim que anar una miqueta en cuidau en fer infusions, però sí, se pot trobar com a infusió, se pot trobar com en pastilla. Però, de fet, l'oli d'oliva verge extra i les olives, encara que poguessis pensar que com són un poc salades... Te la fan pujar? No, com són riques en antioxidants, se podria recomanar com a un extra... O sigui, aquest xorret d'oli extra verge que ens fiquem a la torradeta, això és fantàstic. Bueno, però segurament li fiques sal, o no? No. Ah, bueno, pues entonces, pues sí. No. Però sí que... No, perquè sal pràcticament jo tenia la tensió alta, ara la tinc prou controlada, però la sal pràcticament me l'he llevat. Sí, al final, però, clar, moltes vegades, aquesta és una de les coses que parlem en el tema de la hipertensió, que vas directament a la sal del salero o a cuinar en sal. No, inclús, a veure, molt d'aliment que sigui salat i això... Sí, no, clar, però dic que realment s'ha vist en un estudi que la gran majoria de per on podem vindre, se pot pujar la tensió a través dels aliments, no ve de la sal en si que cuinem nosaltres, la que cuinem, sinó dels aliments processats. Perquè els aliments... També se n'han anat fora. Els aliments processats, al ser processats, necessiten un conservant i per això s'utilitza la sal. Que una pista, una ajudeta que podem tindre per a saber si aquest processat que estem prenent és recomanable o no, és fijar-nos en l'etiquetat, a part de la quantitat de sodi o sal, si en el percentatge, perquè hi ha una vegada és una columna que ve el percentatge, si en el percentatge ve un menys del 20%, se considera recomanable, però clar, tot tipus de conserves de peix, tot tipus de... I mira que les conserves són processats, que no estan mal, però qualsevol cosa que sigui processada aporta més sal, entonces és on ve la font més gran de sal en la nostra alimentació. Estàvem parlant que si tenim la tensió alta, a banda dels aliments i tal, quines altres coses me la poden fer pujar? Pues, per exemple, les begudes en gas. Ahí t'he matat. Sí, a veure, també pràcticament tampoc ne faig res, però a veure, sí que bec algo de gas, ne bevia molt més, però jo què sé, si fas potser un gotet de vi, a vegades un vermutet, un xorro sifó. Les begudes en gas estan contraindicades perquè per a fer el gas conté... I l'aigua en gas? També. També? Sí, igual que els medicaments efervescents. Els medicaments efervescents estan totalment contraindicats per a persones en una... Més que una hipertensió, o sigui, una hipertensió en si, sinó una que estigui descontrolada, perquè si tu més o menys tens la tensió controlada, saps que la sols tindre alta però la controles, tampoc hi hauria problema, però, per exemple, medicaments que ara estan... Bueno, és l'època, no? Un frenadol,
un ibuprofeno efervescent, Tot el que té gas. tot el que és efervescent, que se té que ficar a l'aigua, està contraindicat en persones en la tensió alta. Inclús els medicaments antiinflamatoris, encara que no siguin efervescents, també. Entonces, per això se té que tindre molta cura en aquestes coses. El sedentarisme també deu ser terrible, no? Sí, sí, o sigui, una de les coses, les recomanacions que se tenen a nivell d'hipertensió o qualsevol amic tòxics és sobretot el tema del sedentarisme i l'obesitat. O sigui, s'ha vist que si baixes de pes la pressió, però és lògic, no? Perquè Portes menys càrrega damunt, menys menys volum, esforç. menys tensió que li generes tu a les venes, entonces sí que baixa molt la tensió i després el tabac és algo que és com la triada que se tindria, en la que controles bastant bé la tensió. Hem parlat ja una miqueta dels medicaments que no hem de prendre, que poden provocar que mos pugen, hem parlat una miqueta de tot, però ja ara l'última pregunta, que és la del milió. I el cafè? Què trobes? Ui, el cafè és que m'encanta. Però què trobes? Que puja o baixa la tensió o què fa? Jo em penso que te la puja. Jo en faig un al dia. He arribat a aquell punt en què primer sí que... Jo ara és que feia 3, 4, 5 cafès diaris i ara en faig un. Faig un després d'esmorzar de matí. I ja està, no prenc tot el dia, no prenc més cafè. Ara, no em digues... Jo sempre he sentit dir que el cafè la puja. Ara tu em desmuntaràs tot el xiringuito. Pues per una vegada que parlem bé d'algo que normalment sol ser al revés... Sí. No, el consum moderat de cafè, tant en cafeïna com sense, o sigui, descafeïnat o normal, igual que el té, no hi ha evidència que pugi la tensió. Inclús estaria recomanat el seu consum per la quantitat d'antioxidants que porten. El cafè, realment, el seu efecte és a nivell neurològic, o sigui, augmenta la concentració mental, però no és a nivell del cor. Per tant, sí que és veritat que molta gent que desperta, independentment, fa que se fique més nerviós o així, però no és un mecanisme pel qual el cafè desperta o te dona energia a través de ficar-te nerviós de tensió, sinó que és que t'augmenta la concentració cerebral. De fet, és un suplement ergogènic a nivell d'esportistes que s'utilitza molt i funciona molt bé. Per tant, el caferet que faig després d'esmorzar no me l'he de treure. No. Sí que he fet ben reduir, de 5-6 cafès diaris. Sí, això potser fos massa, perquè era pom. Però no, o sigui, 1 o 2 cafès al dia no aporta problemes. De fet, inclús el té és molt ric en antioxidants i se podria estar recomanant. El té a l'estiu no, però ara que quan comença a fer fred... Ara que calentet avellís. Però m'avellís més, per exemple, a mitjan tarda. Allò que potser estàs a casa treballant davant l'ordenador, estàs fent coses, a mitjan tarda... A mi també. Però jo crec que perquè pel matí no tinc tant de temps i com tens que esperar que se tempere una miqueta, i per la tarda, si estàs fent faena, te'l deixes allí. Pues bueno, Carla, me penso que l'assumpte de la hipertensió d'avui ja ho tenim controlat. La pròxima crec que m'ho anirem al colesterol. Ja m'ho anirem pam, després de... Bé. Pues ideal, després de Nadal i Reis, ja serà ideal perquè si ho fem antes igual un altre se mos enfada, no? De dir, ara ve Nadal i em vols prohibir tot això i ja ens ho prohibirem després. Bon tema després de Nadal, bon tema. Doncs Carla Escuder, de NutriStudio, nutricionista i farmacèutica, una vegada més, moltíssimes gràcies per tota la informació i les explicacions que ens dones a la nostra gent. A vosaltres, jo encantada.